Sí, cuando lo toca. Ay. I algú de vosaltres ha tastat algun cop de lluna? Sabeu de què fa gust? I ho voleu saber? Doncs ara escolteu i ens ho explicaran. Us convidem a saber per què fa gust la lluna. Ho voleu saber? Sí! Feia molt de temps que els animals volien saber quin gust tenia la lluna. Seria dolça com un caramel? O seria salada com un bacallà? Només volien tastar-ne un trosset. Cada nit se la miraven ansiosos, es posaven de puntetes, estiraven els braços, les cames, però no hi havia manera, ni tan sols l'animal més gran de tots va poder agafar-ne un trosset. Fins que un dia la petita tortugueta va tenir una idea. Va decidir que pujaria a la muntanya més alta del món mundial a veure si podia agafar un trosset de lluna. Hola, nens i nenes! Sabeu què? Doncs havia pensat pujar dalt de tot d'aquesta muntanya i provar un trosset de la lluna perquè tinc moltes ganes de saber quin gust té la lluna. Segur que és boníssima. Vaig a provar. Mireu, la tortuga va pujar a sobre d'aquella muntanya. Va estirar els seus braços tot el que va poder. Però com més s'estirava la tortuga, més s'escapava la lluna. La lluna es va pensar que allò era un joc. No puc! La lluna s'escapa. No hi ha manera. Però se m'ha acudit una idea. Em sembla que cridaré la meva amiga l'elefanta perquè m'ajudi a agafar la lluna. Elefanta! Elefanta! Ens ajudem a la tortuga. Doncs t'he cridat perquè volia agafar un trosset de lluna. És que sola no puc, em pots ajudar? Pues jo crec que sí, el que passa que jo soc molt gran. Tu tens força? Jo soc molt forta, la meva closca és molt dura. Vine, puja a Vinga, sobre. va, ho provaré. Mireu, l'elefanta va pujar a sobre de la closca de la tortuga. Va estirar les seves potes tot el que va poder, però una altra vegada la lluna trapella. Com més s'estirava l'elefanta, més s'allunyava la lluna. Per ella, això era un joc. No puc, se m'ha anat. Uf, tinc molta gana. Jo també. I si cridem a una amiga meva? Sí? El que passa és que ara no me'n recordo com es diu. A veure, és com un cavall, però és blanc i negre.
ajudat? Sí, és que mira, he vist a la meva amiga la tortuga que estava aquí i volia tastar la lluna. Però jo encara que sóc molt gran no arribo. Bueno, Que ens pots ajudar? sí, però deu posar sobre vostra, eh? Bueno, no pateixis, mira, puja, que jo soc molt forta i la clau molt dura. I jo sóc molt gran. La zebra va pujar sobre la tortuga, va pujar sobre l'elefanta, va estirar les seves potes tant com va poder, no torna i la lluna atrapella. Com més s'estirava la zebra, una altra vegada més s'escapava la lluna. Per ella això era un joc. Ai, no puc, noies? Vaja. Pues mira, tengo una idea, puc cridar la meva amiga, la lleona? No, la lluna. No, que a mi em fa molta por la lleona. No, tranquil·la, és una lleona dolça i molt simpàtica. Cridem a la lleona? El lleó no fa por perquè sempre un caçador. Al matí vull sortir, pa-ni-pi-pa, pa-ni-pi-pa. Al matí vull sortir, pa-ni-pi-pa, sota el pi. El lleó no fa por, pa-ni-pi-pa, pa-ni-pi-pa. El lleó no fa por perquè soc un caçador. Al matí vull sortir, pa-ni-pi-pa, pa-ni-pi-pa. Al matí vull sortir, pa-ni-pi-pa, sota un pi. Què feu aquí, tortuga? Elefanta i zebra? Hola, Lleona. Hola. Volem saber de què busca la lluna, però no hi arribem. Encara que la tortuga és molt baixeta i l'elefanta és molt grossa, malgrat jo que vaig molt elegant, no hi arribo a la lluna. Em pots ajudar? Home, és que jo sóc molt ràpida i sóc una gran llaçadora. Per tant, pujaré i l'enganxaré. No me seguís el cul, eh? vigilant la closca, no T'agrada, no me l'embrutis, eh? Mira que sou toves, eh? Va, vinga, deixeu-me que pujo ràpid. La lleona va pujar sobre de la tortuga, sobre l'elefanta, sobre la zebra i es va estirar tant com va poder. Però una altra vegada, com més s'estirava la lleona, més s'escapava la lluna trapella. Ai! Per ella, això era un joc. Escolteu que no arribo, jo tinc molta gana. Sabeu què? Us fotreu una queixalada. Ah, esclar, podem buscar. Sí, jo tinc una amiga. Sabeu què? És molt ràpida. Segur? Sí. I la vostra ratolina és petita. I més petit, sí?
Joseta. Hem mirat, sembla un formatge. Ai, no fas La petita ratolina va començar a pujar a sobre la tortuga, sobre l'elefanta, sobre la zebra, sobre la lleona, i la lluna, quan va veure aquell animal tan petit, va pensar que no aconseguiria agafar-la. Així que es va quedar quieta en el lloc on era i mireu què va passar, mireu què va passar. La ratolina, ratolina! Tinc molta gana, eh? No sé per què. Jo també. Sabeu què? Té gust a formatge. Jo també vull. Passeu, passeu. Està molt bon. Sabeu què fa gust? A maduixa!